El passat 25 d'abril, els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Marta Mata vam anar a Girona a participar en la 18a trobada de corals dels instituts de tota Catalunya. Per començar, vam anar a l'Institut Vicenç Vives, on ens vam trobar amb un parell d'instituts més. Nosaltres vam interpretar les cançons Sense tu per sempre més, i els altres instituts van interpretar les seves. Més tard, vam anar al pavelló de Fontellau, on es vam ajuntar amb els 5.000 companys d'altres instituts i acompanyats d'una orquestra vam interpretar les cançons Vapensiero, Girona m'enamora, Camins, Els segadors, Cant de la trobada i, per últim, L'hora dels adeus. Per interpretar la cançó de Girona m'enamora vam comptar amb la col·laboració d'una soprano. L'hora dels adeus va cloure en un acte molt emocionant.